Continuem en aquest unmón.cat que estem fent des de Mollerussa i ara ho fem des d'aquí fora una altra vegada perquè us presentem a l'Orfeó Renaixença. Amb mi tinc el Josep Maria Azquera, el seu director. Bona tarda. Hola, bona tarda, president, el director, president. President, fem-ho bé, president, molt bé. Que us ho heu apuntat bé, després ho heu sí, arreglat. Sí, això passa, són coses del directe. No, és que no digui que li fot el puesto, saps? Molt bé, una coseta. Vosaltres interpreteu peces d'estils molt diferents, des de música clàssica fins a música sacra, i també sardanes, perquè no ho oblidem, les sardanes també es canten, no? I tant, les sardanes se canten, hi ha sardanes tan populars com la que cantarem avui, que és la sardana de les monges, que és cantada, la sardana de l'Empordà, la Santa Espina, la nostra Santa Espina, i moltes, moltes, moltes quantitats de la sardana, la Teresa de les Trenes, i Girona Aimada, i, bueno, i tantes, que són amb lletra. Vosaltres esteu al costat de l'agrupació sardanista. Com viviu avui aquesta celebració de la capitalitat de la sardana de Mollerussa? Home, doncs la vivim en goig, primer perquè la majoria som sardanistes i, per tant, estem contents de la capitalitat, segon perquè som tots de Mollerussa i doncs, també estem contents que a la nostra ciutat se li hagi otorgat aquest guardó. I després pels amics de l'agrupació, per la tasca que fa 70 anys que es preocupen de la sardana, de la nostra dansa, i això és un reconeixement a la seva tasca, i per tant estem molt contents. Com aneu de relleu a l'Orfeó? Teniu el relleu assegurat? Costa una mica de fer seguir el jovent? Com ho teniu? Costa una mica de fer seguir el jovent, perquè abans potser hi havia més possibilitats, perquè es muntaven el que diuen les corals infantils i després les corals jovens. I ara que al sortir tantes escoles de música, doncs la gent s'ha tirat més cap a les escoles de música, cap a aprendre més música, i llavors és difícil un relleu generacional, perquè les corals infantils costa molt de mantindre, tot costa diners, els directors abans dirigien de manera altruista, ara clar, tothom treballa per cobrar i és normal, i llavors doncs, això ho fa que encara sigui més costós. Vosaltres amb la coral heu fet... aquest any feu 70 anys? 40. 40, perdó, veus? El vostre 40è aniversari. Com ho celebrareu? Bueno, ho celebrarem, vam anar a fer la missa a TV2, després del dia 3 celebrem fem el concert del 40è aniversari junt amb un quartet de corda. Després a l'estiu cantarem el cicle d'activitats que es fa, que se'n diu Les Quatre Llunes. Després intentarem gravar un CD i després pues, per Nadal farem un concert de Nadal, que farem el poema de Nadal de Joan Maria de Segarra, i després farem segurament un dinar de tota aquesta gent que han passat per l'Orfeó i que vulguin vindre un dinar, un sopar, per passar-nos-ho bé tots i trobar-nos i cantar tots plegats. Doncs moltes gràcies, Josep Maria, i felicitats per aquest aniversari. Molt bé, gràcies a vosaltres. Davant de l'ermita de Sant Rafael, les sardanes airoses pugen al cel i tothom sent en l'alumnat. Fins l'on és se costa
Love it.